Primer, l'ou ha de ser forma XL, vale? Perquè surti un bon ou. Vale? Agafeu un got, el piqueu, a poc, que caigui. Molt important, si el traieu de la nevera, mitja hora que agafi temperatura d'ambient. No el tireu amb aigua, o sigui, l'ou fred, si no pot ser que es trenqui. I quan el poses a fregir, fa una reacció rara. Vale? Jo ja li tiro la sal aquí. I molt important això. Veieu? Feu l'ou. Tireu a poc. Vale? I ara aquí al mig, el rovell, i acabar de dibuixar l'ou. Jo l'oli no m'ho gaire calent. Res, 30 segons ja veureu quina reacció fa això. Mireu, veu? Quina feina. Res, li queda, no res, 20 segons. I el traurem. Oito. Quin ou. Perfecte. Posarem aquí. I ara faré uns quants més perquè toquen dos per cap. A mi també, Però veieu? Això és important. Això li dona un gust a l'ou ferrat especial. Molt important. Veu? Que quan tu talles amb la gavineta sobre les patates fregides, doncs sortirà el rovell.